La Innovation Unit està basat a Londres, som una ONG que va néixer de la convicció de la creença que els serveis públics no, eh, tenen, eh, no han de buscar benefici vam començar amb medicació, però ens hem implicat cada vegada més en els serveis públics, eh, arreu, el govern local, la sanitat, justícia juvenil, els serveis de salut mental i moltíssims altres serveis públics. I considerem, creiem, que els serveis públics són eh, crucials. No Eh, són cars, no responen ara mateix als, a les necessitats del públic i no responen a les necessitats del segle XXI des de moltes perspectives. Quan pensem amb el tema de eh, la desafecció dels alumnes és, em sembla a mi, un... Mm, una senyal de la poca adaptació de l'educació arreu del, del món. No és un fenomen que només passi a Catalunya o a Espanya o a Europa o a l'hemisferi nord ric, com he dit. Tenim eh, la fortuna a Innovation Unit de treballar de forma global i aquests temes són cada vegada més globals, més mundials i més eh, lligats. I he tingut la fortuna de treballar en llocs tan separats com Finlàndia, que ha estat el número 1 de PISA durant moltíssims anys, però també a Sud-àfrica, que és el mm, país més gran en territori. I aquestes dues regions són estan igual de, preocupa de preocupades per la desafecció dels alumnes. La desafecció no és la mateixa cosa que l'absència i el que eh, volem dir per desafecció o per no implicació és el centre del que eh, de, de la nostra filosofia Explicaré això en detall i explicaré què volem fer exactament, quin és el nostre objectiu. I eh, m'agrada molt la segona part del títol que se'm va donar. No és només el, eh, la desafecció del meu alumne, és el seu problema, si està implicat o no està implicat, sinó que és una qüestió més social, com la comunitat veuen i valoren l'educació. Per tant, la segona part de la pregunta que se'm va donar sobre crear una comunitat compromesa i implicada és un tema central. Com he dit, arreu del món es poden veure moltíssimes jurisdiccions, moltíssims països preocupats per la desafecció i pels països que no estan implicats per fer la distinció diré que alguns estan eh, no implicats i estan fora, estan a la porta i eh, quan poden marxar de l'escola legalment o fins i tot abans desapareixen, però altres no estan implicats perquè eh, es, estan tenint resultats adequats o amb bons resultats, però, Falta saber si estan implicats realment en l'aprenentatge o no. Potser eh, veiem joves que semblen que tenen bons resultats, però no estan implicats amb cos i ànima. Senzillament fan allò que cal fer. Per tant, aquí fem la, de, la diferència entre aquells que estan realment no implicats i aquells que senzillament van fent és molt important perquè està la, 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 la implicació està associada a moltíssims resultats positius d'aprenentatge també per la vida. Quan algú no està implicat té resultats més dolents. Molts coneixeu els estudis de John Hattie, que eh, és un estudi sobre mètodes efectius d'aprenentatge molt eh, efectiu, Diu que la motivació i la implicació a l'escola té un efecte més elevat en els resultats dels estudiants que molts altres factors. I un altre estudi del 2013 de Abbot i Chapman d'Austràlia sobre l'aplicació dels nens a l'escola prediu la seva ocupació com a adults, fins i tot el seu el resultat de l'efecte del, dels resultats acadèmics a l'escola. És a dir, l'implicació és un predictor millor dels bons resultats a la vida. Tenim una recerca de Canadà, és un país amb molt, moltes regions que tenen molts bons resultats a Pisa, però que estan molt preocupats per la implicació dels seus alumnes. Si veiem aquest estudi, veiem aquestes barres, quatre grups de barres, d'esquerra a dreta. Bé, tenim des de escola elementària, escola mitjana, i eh, primària i secundària. I les barres indiquen en primer lloc la participació, la segona barra des de l'esquerra, és el nivell d'assistència, el sentit de pertinença i el quart és la, la implicació intel·lectual. Per tant, veiem clarament que baixa amb l'edat. Molts alumnes comencen molt implicats i es, van, es va creant aquesta desafecció a mesura que avancen els anys. El... La barra més alta de secundària és el sentit de pertinença, és la més alta perquè arriben a l'adolescència la, a i tenen un sentit de comunitat amb altres adolescents. Però mireu què passa amb la, la implicació acadèmica. Baixa més de 30% estan en gran part no implicats amb l'aprenentatge. i òbviament sabem, que aquesta desafecció és molt més important pels estudiants més desavantatjats. Hi ha molts estudis que ho demostren. Si ets una família monoparental, si ets una minoria ètnica, si ets pobra, eh, la desafecció a l'escola i els resultats escolars seran molt més baixos. Però tornem a l'escola. Què volem dir realment per implicació, compromís amb l'escola? si parléssim tots la mateixa llengua, pararia aquí i us convidaria a parlar amb el vostre company eh, sobre què penseu que és la implicació sobre un estudiant. Penseu que la vostra filla o el vostre fill estan realment implicats en l'aprenentatge a l'escola? És perquè eh, donen els deures a l'hora, perquè hi ha contacte visual, perquè assisteixen a classe? volem fer la diferència entre el compromís amb l'aprenentatge i el compromís amb l'escola. Nosaltres no considerem que sigui el mateix. El compromís amb l'escola, normalment les, les recerques utilitzen cinc criteris o cinc característiques. Hi ha assistència de l'estudi, sembla que està atent a classe, té els ulls oberts i et miren a tu com a professor, arriben a l'escola amb roba estranya o es marquen diferència amb la resta de la comunitat, com si fossin gòtics o altra, una altra cosa, o no. Van conforme amb els estàndards de l'escola. Els resultats a l'examen dels exàmens són bons i el seu comportament és bo o dolent. Aquest és el grup de criteris que s'utilitzen per determinar els nivells de compromís a l'escola. Però quins serien els criteris pel compromís amb l'aprenentatge? Doncs pensem que no són els mateixos. Si volem realment compromís amb l'aprenentatge, hem de mirar altres coses. Tenen energia i estan entusiastes amb l'aprenentatge? Aprenen tot a, a totes hores, a tot arreu? Prenen responsabilitat per l'aprenentatge? fan només el que se'ls demana o busquen altres coses per aprendre més? Aconsegueixen un conjunt més ampli de resultats d'aprenentatge. Per tant, no és només eh, l'aprenentatge purament escolar, sinó més, eh, més ampli. Si el vostre fill arriba del col·li i li dius que has fet avui a l'escola i et diu, uh, no me'n recordo, o no està gaire implicat, o et diu, uh, sí, hem estudiat el cor i he de fer una dieta diferent per mantenir el cor sa. Doncs això demostra passió i entusiasme i això implica compromís amb l'aprenentatge. I per tant, pensem que hem de canviar el focus de l'aprenentatge a l'escola, que és bàsicament estar allà amb l'aprenentatge, amb el compromís, perdó, amb l'aprenentatge. Recordeu aquell estudi canadenc que deia que el compromís anava baixant a mesura que passaven els anys? Doncs imagineu un món on els fills, on els nens vulguin aprendre durant tota l'escolaritat i que estiguin tan entusiasmats com el primer dia. Com mesurem tot això? Doncs bé, ja he dit que moltes recerques i moltes enquestes se centren en les coses eh, errònies, en l'assistència a classe, etc. Però tenim una recerca de eh, compromís amb l'aprenentatge del GELP, que és el, eh, el programa global d'aprenentatge. És una enquesta mundial amb Brasil, Xina, Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda i dos o tres més. i tots han participat en aquest programa per compartir pensament amb eh, un, una innovació radical. Amb la Universitat de Bristol i especialistes de l'OECD van crear una enquesta pel programa que us explicaré més endavant, Learning Frontiers. Aquesta enquesta, va dir a partir de, eh, de la, la motivació real que hem vist, aquests cinc punts que hem vist, hem de veure l'aprenentatge forma part realment de la identitat dels estudiants, ho veuen ells mateixos com això, va més enllà de les portes de l'escola, aprenen allà on siguin, van al teatre, al cine, o a la pista de patinatge, no només a l'escola, sinó més enllà. És un acte social l'aprenentatge que implica relacions amb col·legues i amb altres? Parlen de l'aprenentatge amb els seus amics? És profund? Si sí, l'aprenentatge no és profund, llavors per què serveix? Té com a resultat experiències memorables i plenes de sentit i en darrer lloc és rellevant connecta amb les seves vides futures, allò que volen ser i no només amb el proper examen, perquè l'escola avui en dia és sobre el proper examen. Per tant, es va fer una enquesta utilitzant aquestes 5 eh, aquestes preguntes per intentar tractar eh, les àrees que hem dit de l'aprenentatge. I vam eh, agafar quatre elements pilots: Finlàndia, Kentucky, eh, Corea del Sud i Austràlia. I els col·legues d'aquestes jurisdiccions van, eh, van trobar punts molt clars, però m'agradaria Eh, donar-vos l'exemple de Finlàndia, s'ho van prendre molt seriosament, van agafar 15.000 estudiants de, de 13 a 15 anys i se suposa que Finlàndia és un dels millors sistemes educatius del món. Doncs van veure que la gent sí que apreciava, els joves apreciaven l'aprenentatge, però molt, molt sovint s'avorrien al col·le. Per tant, a la nostra enquesta hi ha una pregunta que diu sovint, molt sovint, de vegades mai, això és l'escala, doncs un dels elements de les preguntes és Quantes vegades fas com que prestes atenció però estàs pensant en alguna cosa completament diferent? I moltíssima gent va contestar molt sovint. Per tant, fins i tot en aquest sistema tan bo, considera que l'escola és avorrida, la pedagogia no respon a les seves expectatives, però necessiten aprendre. I hi ha minories significatives... Bé, 70% semblava bastant compromès, però un 30% eh, presentaven una desafecció molt important. I és una minoria molt important, i això se suposa que és amb un sistema molt eh, positiu. Doncs considerem que aquesta eh, recerca és molt interessant i aquests països pilot han trobat resultats molt interessants. Vam tenir molt bones converses amb els directors de les escoles, amb els professors i amb els estudiants sobre què estava passant. Per tant, la qüestió real que ens hem de plantejar és: avui, quina educació val la pena tenir? Siguis on sigui, per què? Si fins i tot els joves, si un jove considera que l'educació val la pena tenir-la, s'es comprometrà amb ella. Arreu del món trobem desafecció i gent que no està implicada l'atur La, eh, juvenil és enorme a Corea del Sud, per exemple, i podríem pensar que els joves considerarien l'educació com l'oportunitat per arribar a algun lloc, per tenir oportunitats. Doncs bé, és al revés. Els joves deixen el sistema molt aviat, amb 15 anys, per... Eh, a, Quedar-se al carrer, sense feina, sense estudis. Per què? Doncs perquè consideren que allò que s'ofereix a les escoles no és una dedicació que valgui la pena tenir. Fins i tot en aquest país. I això també és veritat en els països més rics. La, eh, els joves veuen que hi ha una connexió entre l'escola i el futur, però no veuen que sigui realment necessari. Per tant, la pregunta és és aquesta, siguis on siguis. Òbviament hi ha països que han tingut una crisi molt més forta aquí a Europa, sobretot, però també a altres països com els Estats Units, que no han tingut aquest xoc econòmic tan fort, però l'atur juvenil, tot i que l'atur juvenil no és tan fort, el hi ha el problema de graduats o llicenciats sense futur i comença a ser un problema cada vegada més important. Val realment la pena demanar a la gent tots aquests anys d'estudi, d'anar a la universitat 3-4 anys i després què? Una, un deute enorme i cap garantia d'aconseguir una feina? I pots dir, doncs sí, però si no ho fas, les teves oportunitats d'obtenir feina són encara pitjor que si sí, fas tot això. Per tant, potser no és una garantia, però potser sí que és un millor eh, punt de partida. Als Estats Units eh, és una, eh, un còmic, un, un dibuix del New Yorker, que diu... Estic treballant a temps parcial, però espero que un cop acabi la meva eh, el meu màster espero treballar a temps complet. Els americans, els joves americans, tenen deutes molt grans un cop acaben la universitat. Agafem Google, per exemple. Es va començar a demanar al creador de Google si una llicenciatura era la millor manera d'arribar a obtenir una feina el director de recursos humans a Google va oferir una entrevista a un diari i va dir que, eh, que només contracten amb el 40% de llicenciats que no estan interessats en, el, en la llicenciatura o amb els resultats, sinó amb les eh, entrevistes de comportament i consideren que moltes universitats no ofereixen allò que, prome que prometen. Tens molts deltes, no aprens allò que necessites per la teva vida, sinó que és una extensió de lliçons i lliçons. Per tant. No és només l'escolaritat que sembla com un lloc per portar els nens a la universitat, sinó, quina mena d'educació estem oferint als nostres joves. S'està posant en qüestió la rellevància d'aquesta educació. A més, les carreres, el camí de la teva vida professional està canviant. En el segle XX podries esperar tenir una o dues feines i controlar un àmbit concret. En el segle XXI tindràs aproximadament 10-15 feines durant la teva vida i hauràs de tenir una amplitud de mires i una profunditat bastant important en molts, canvis, en molts àmbits diferents. Les implicacions de tot això tant per l'educació com per la universitat són enormes. Per mi, les implicacions són clares. O tothom comença a convertir-se en un aprenent apassionat durant tota la vida o fracassarem, perquè el que importa aquí és aprendre i aprendre ràpid. La resiliència en l'aprenentatge i la capacitat d'aprenentatge en aquest món hem tingut una exposició de la tecnologia de la informació i com deia a la, eh, a la introducció, la, eh, el context ha canviat moltíssim amb la tecnologia. La gent, els joves, saben que les teves capacitats eh poden augmentar moltíssims amb la amb la tecnologia. La educació pot oferir moltes coses, però no hi ha un monopoli de l'aprenentatge. Jo he fet un curs d'educació en línia, jo ho he fet per veure què era i a eh, mesura que és més i més accessible per a la gent, veurem diferents camins que emergeixen. Aquest grup de negocis, de pedagogies, de eh, sistemes, probablement ja existien fa cinc anys. Però en aquest món que el món que ha explotat és la millor metàfora perquè cada dia tenim 10-20 apps noves per senzillament per l'educació que estan disponibles i que poden ser molt interessants. El món està canviant a una velocitat enorme. Què vull dir per això? Que no necessitem escoles? No, en absolut. Jo crec apassionadament en les escoles. Crec que tenim una funció a jugar, però hem de canviar. Hem de canviar radicalment. I si no ho creieu, mireu el que va ser el llibre de l'any per mi durant el 2013, El futur del Gor, que feia una visió panoràmica del que passarà d'aquí dues dècades. I la seva conclusió és molt senzilla. Entre els científics i comentaristes generals hi ha un consens clar que el futur que sorgeix ara serà extremadament diferent de qualsevol cosa que hem conegut en el passat. És una diferència, no grau, però és una diferència radical. I hi ha algunes característiques que em venen al cap. L'emergència d'un creixement que no és sostenible de forma molt ràpida, en poblacions, en ciutats, en consum de recursos i l'emergència de tot un conjunt de noves tecnologies. Quan parlem de tecnologia, sempre pensem en la tecnologia eh, digital, però també és biològica, bioquímica i genètica, que s'uneixen. I, eh, segons els científics citats en el llibre del Gore, ens permetran reconstruir el disseny molecular de tota la matèria sòlida i tenir un control actiu en l'evolució. Si acceptem aquesta afirmació, serà el repte més important per la humanitat. Per tant, l'educació que hem de tenir és una educació que equipi a la gent per fer front a la serietat d'aquests reptes i no ens acostem ni de lluny. Els joves, em sembla a mi, estan molt més preocupats per algunes de, dels temes crítics als quals ens enfrontem molt més que nosaltres. És el món que agradaran, per tant, és lògic. I algun dels temes que eh, apassionen a la gent que impliquen els joves són els reptes als quals s'enfronta el món, els perills als quals s'enfronta el món. I no és un problema que eh, puguem deixar i esperar, sinó que és un problema que les comunitats d'aprenentatge eh, han de respondre ara. I els joves fan connexions amb l'aprenentatge i amb aquests reptes si responem a tot això. Doncs bé, com responen els líders educatius a tot això? Aquí som tots líders educatius i si acceptem tot això que acabo de dir, com hem de respondre. Doncs bé, depèn, depèn de les creences sobre la motivació humana i sobre el canvi. Deixem-me explicar-me. Vaig estar als Estats Units fa poc i em van xocar dues coses. La primera va ser una setmana sobre educació, un seminari, i el tema era la motivació i vaig assistir-hi per veure com tractaven aquest tema tan difícil i tenien un sistema de premi monetari. Aquells que tenien bons resultats als exàmens podien obtenir diners a final del semestre. Doncs bé, vaig dir, bo, és una manera de eh, respondre a aquest problema. I eh, un altre ponent era el professor de l'any a Califòrnia era un home encantador, molt, molt interessant, molt apassionat sobre l'educació. Era un professor de matemàtiques i estava molt preocupat sobre aquesta desafecció dels alumnes. Senzillament escolten els seus auriculars i no escoltaven en absolut el que ell havia de dir. I va començar a canviar els seus propis mètodes per implicar els alumnes i es va convertir en un artista rap i ens va ensenyar diversos vídeos que havia creat sobre ell mateix rap, rapejant una lliçó de decimals. No és broma, és molt, molt seriós. I eren molt divertits, era molt compromès, ens va, eh, va, ens va ensenyar un sobre on posar la coma dels decimals. I de fet els seus alumnes miraven aquests vídeos i deia que els seus alumnes tenien molts millors resos, resultats i se l'escoltaven i estava molt intrigada per aquest enfocament. Un eren els incentius monetaris i l'altre deien no som prou divertits, no entretenim prou, els professors som avorri, avorrits. Per tant, si ho féssim millor, els nostres alumnes aprendrien millor. Jo crec que tots aquests enfocaments s'equivoquen. I jo crec que la gent que ho fa o tenia totes les bones intencions, òbviament, però jo no crec que entenguin el quid de la qüestió, el, la profunditat de la qüestió de la motivació. Si heu de mirar Daniel Pink, que és un, amb un llibre del 2009, la eh, veritat sorprenent sobre què ens motiva i analitza totes eh, les recerques psicològiques i científiques sobre la motivació i diu que hi ha tres coses importants que ens motiven com a éssers humans i no són els diners i no és l'entreteniment és l'autonomia, el teu sentit de control i de l'acció sobre allò que fas el segon és el eh, domini, un sentiment de que controles cada vegada millor coneixements o capacitats. I el tercer és objectiu i es poden connectar l'aprenentatge amb l'objectiu, amb els problemes de la teva comunitat o de la teva pròpia vida o com veus que afecten a la societat en la qual viuràs tu jo estic completament eh, convençuda per aquests eh, arguments del llibre i experiment rere experiment demostren que aquestes tres coses són elements crítics. Si sí, acceptem això, autonomia, domini i objectiu, hi ha una implicació molt clara de com organitzar les escoles i l'aprenentatge. I jo crec que la majoria de professors ho saben al seu cor, però traduir-ho a la pràctica pedagògica és un altre tema. Hi ha molts, eh, moltes jurisdiccions arreu del món que estan, estan anant cap a aquest sentit. I m'agradaria explicar-ho en el temps que em queda. Innovation Unit creu que el, els reptes futurs ens porten cap a una transformació i no només cap a millorar les escoles tal i com les hem conegut. No parlaré aquí de millora de les escoles, sinó de transformació de les escoles. I donat que estem aquí en un entorn multilingüe, transformar ve del llatí, canviar la forma no només netejar una mica allò que ja existeix. Una manera de pensar en el compromís, no sé si ho veieu bé, podeu llegir-ho al fons de la sala? Sí, perfecte. Doncs una manera de pensar en el compromís és dividir-ho en tres parts. La part que molta gent pensa, o la majoria de gent pensa, quan es discuteix això a les escoles, sí, sí, fem molts esforços per comprometre les escoles, és la veu. Moltes escoles tenen un consell escolar o alguna mena de donar veu als alumnes. És un nivell molt baix, però aquests processos són importants, és a dir, tots aquests processos que augmenten la influència dels estudiants en la direcció de l'escola, perquè implica fer-los entrar en la comunitat i tenir veu i vot en aquella comunitat per exemple els alumnes que reben un feedback sobre les classes i sobre els professors poden estar implicats en la contractació de nous professors poden implicar-se en això també també implicar-se en l'elecció dels directors, per tant, es pot arribar a donar veu de forma molt més profunda. També hi ha el tema de lideratge. Lideratge de l'aprenentatge, és a dir, processos que donen als estudiants oportunitat de dirigir la direcció del canvi, no només la direcció de l'escola, sinó els canvis que volen veure. Us donaré un exemple d'aquí un minut. Però la part potser més important és la de dalt, l'agència d'aprenentatge, és a dir, els processos d'aprenentatge i d'ensenyament que construeixen autoeficàcia. I això està al centre de del, del procés d'aprenentatge. Els alumnes es comencen a considerar part de la comunitat, comencen a controlar l'aprenentatge i que poden controlar la seva comunitat i l'escola. Us donaré alguns exemples d'aquests tres punts. El primer, us volia ensenyar un vídeo d'aquest d'aquest punt, però no tinc gaire temps, però si feu Google a la Harris Federation Student Commission on Learning veureu, veureu un vídeo molt inspirador sobre aquest punt és d'una àrea molt pobra al sud de Londres, amb molts estudiants negres que eh, viuen amb la pobresa i tenen resultats educatius molt baixos i la idea va ser crear una comissió d'aprenentatge dels estudiants com a força poderosa per la innovació. Ho van fer en deu escola i van crear una comissió d'uns 70 alumnes els van recolzar amb recursos per la investigació, per la recerca i certa ajuda dels professors, però la comissió va rebre una única pregunta. Què faria de l'aprenentatge una cosa poderosa, una cosa potent a la nostra escola? I els alumnes van començar a fer recerca arreu del món sobre aprenentatge poderosa, van fer entrevistes a través de Skype, van escriure e-mails a tots els investigadors arreu del món, van convidar gent a parlar a les escoles i aquests estudiants van fer una llista de tot allò que els semblava aprenentatge poderós i van concloure algunes recomanacions he de dir també que els directors de les escoles, 10 escoles, van dir prometem implementar els resultats de la comissió. Per tant, ho van fer amb sentit. És a dir, que els estudiants sabien que allò que farien tindria sentit, tindria un objectiu. Veureu vídeos, si ho busqueu a Google, sobre, eh, amb estudiants que expliquen què han fet i com els canvis s'han produït. I aquests, aquests aprenents, de fet, aquests estudiants han obert el camí al canvi. També hi ha el Learning als Estats Units. És un sistema a Nova York enorme. Eh, els exemples de millor han estat eh, impressionants, però per molta gent massa, massa lents. Bloomberg, quan era alcalde, va crear una zona d'innovació que era un grup de 300 escoles per transformar les escoles. Era un grup d'escoles que estaven compromeses a un canvi radical, sobretot pel que fa a la implicació. La iZone és una comunitat de 300 escoles dedicades a l'aprenentatge personalitzat repensem estructures, creem nous models i promovem la innovació arreu del sistema. Així es defineixen. I un diagrama marca el canvi que volen fer. Potser és una mica massa petit perquè ho llegiu, però a l'esquerra podem veure la mena de coses que les escoles... Eh, que, com es caracteritzen les escoles ara, l'espai, el currículum, l'avaluació, els rols, dels estudiants i dels professors i els estudiants han d'adaptar-se a això. Aquelles coses són fixes i els estudiants fora han d'adaptar-se a com està dissenyada l'escola i, òbviament, alguns es queden fora. Doncs bé, el que intenta fer la Izon és començar amb l'estudi, amb l'estudiant, posar-lo al centre i redissenyar les sales, el currículum, les avaluacions per adaptar-se als estudiants. I el que veiem en aquesta EISON és una explosió de nous models d'educació que estan dirigits sobretot a crear aprenents molt compromesos. I el tercer exemple que m'agradaria donar és un amb el que estic molt implicada i m'encantaria que tots us connectéssiu amb ells, perquè Learning Frontiers és un programa que opera arreu d'Austràlia amb escoles que estaven molt, molt preocupades amb la desafecció dels alumnes i veiem que l'objectiu és les pràctiques professionals per augmentar el compromís dels alumnes en l'aprenentatge. Volien connectar amb educadors d'arreu del món. Si, feu, eh, si ho poseu a Google trobareu Learning Frontiers i podeu connectar-vos amb ells i potser es poden crear eh, connexions reals entre educadors. Doncs bé, què fa Learning Frontiers? L'objectiu és augmentar la proporció d'estudiants australians que estiguin molt compromesos amb l'aprenentatge a través del desenvolupament de la, del, eh, de l'ensenyament i de les pràctiques d'aprenentatge que promouen el compromís. És a dir, què apassiona, què excita els alumnes? Veiem què es pot fer i què es fa a les escoles i trenquem el fosat, eliminem aquest fosat. Això s'ha fet a nivell nacional i l'objectiu és crear aprenents amb èxit que confiïn en ells mateixos i que siguin ciutadans actius. No sé, eh, no, eh, es tracta del punt de partida, molt sovint. Eh, es considera, com ja s'ha vingut, què és el sistema educatiu, però potser hauríem de ser més explícits, com han fet els australians. Què volem amb l'educació? Volem crear ciutadans actius i confia, eh, que confien en ells mateixos i aprenents amb èxit. I ho han fet a través del disseny, del desenvolupament i del, eh, de les proves de l'aprenentatge, de l'ensenyament i de les pràctiques d'avaluació que augmentin el compromís dels joves australians en una educació que valgui la pena tenir i no ho fan del no-re. Han agafat tota la recerca sobre el compromís com a base. No és senzillament imaginació, sinó que tenen una base molt forta. Tot el coneixement és el punt de partida i per aconseguir avançar les escoles innovadores a Innovating Frontiers, tenen quatre punts de recerca quatre tipus de eh, recerca que són molt potents. El primer publicat per l'OECD, Redissenyant l'educació. Crec que és un, eh, un títol fantàstic. No és senzillament un altre article publicat, sinó que es tracta de, eh, de entusiasmar, d'inspirar els educadors. En aquest llibre es, eh, res, es reuneix tota la, tot el coneixement sobre, eh, sobre la eh, motivació. L'altre és eh, l'aprenentatge com a modus de vida, sistemes educatius arreu del món i diferents directors en aquest eh, llibre parlen de com hauria d'evolucionar el sistema educatiu per comprometre els alumnes. El tercer llibre és un llibre que vam escriure fa uns anys sobre l'educació radical en la feina educativa. És a dir, vam mirar diferents innovadors arreu del món que estaven creant diferents models del món i que aconseguien comprometre els joves tant en pobles pobres de Bangladesh o en alta educació a Finlàndia o a escoles tècniques a Brasil. Vam mirar arreu del món i vam treure, vam extreure eh, conclusions molt riques de diferents models i hi ha escoles fantàstiques, hi ha escoles arreu del món que estan fent la seva feina amb molt d'èxit m'agradaria donar-vos l'exemple de High Tech High, que és a San Diego, Califòrnia. Quanta gent ha sentit a parlar d'aquesta escola High Tech High a Califòrnia, San Diego? Bé, perfecte. Si no busqueu a Google, són la comunitat d'aprenentatge més extraordinària que fan webinars, fan MOOCs, tenen tota una comunitat en línia d'educadors i han aconseguit un gran compromís per part dels alumnes. I tenen quatre punts que diuen que són el centre del seu èxit. De fet, aquesta escola, San Diego, té, té un cos eh, d'alumnes no seleccionat, és una loteria, perquè té tant d'èxit que hi ha molta demanda, i un percentatge enorme arriba a la universitat. Doncs bé, tenen quatre principis. El primer... És la primacia de la qualitat de la feina de est... dels estudiants. Tot, torna... tot es basa en la qualitat dels estudiants. Tenen molt altes expectatives. Mireu la seva pàgina web. Us sorprendrà la qualitat dels alumnes. I tot torna al tema del domini. Molt sovint no demanem prou als alumnes. Eh, els presentem coses que no són prou ambicioses. I quan els alumnes eh, reben un repte important, l'educació augmenta moltíssim, la integració de cor, cap i mans. Pràctiques, coses pràctiques, coses intel·lectuals i coses que eh, t'emocionen i eh, et toquen de prop els valors. Integració d'estudiants i de disciplines no posen els estudiants amb classes diferents segons les seves capacitats, sinó que estan tots junts i els professors treballen d'una forma interdisciplinar. La pedagogia general és basada en els projectes, no sempre, però en un gran percentatge. I molt, molt d'ells és una un creuament de disciplines. En molts vídeos veiem professors de matemàtiques amb els professors d'educació física que treballen eh, conjuntament i creen programes realment emocionants. I els professors es veuen com dissenyadors. La feina del professor és dissenyar un entorn d'aprenentatge un programa d'aprenentatge que sigui prou potent. I si penses en els professors com dissenyadors, pots canviar completament com veiem la nostra feina. Per tant, els australians van agafar tot això com el seu punt de partida, la recerca de l'OECD, el Global Education Needs Program i el Living Learning as a Living. I aquí veiem alguns dels seus entorns Bé, aniré molt ràpid perquè tindrem una discussió sobre això. Doncs bé, Learning Frontiers, les escoles de Learning Frontiers han adoptat quatre principis i això és el centre d'allò que vull dir. Doncs això, amb això us heu de quedar. Les escoles han decidit que hi ha quatre principis que poden implicar realment els alumnes i ara crearan totes les pràctiques per fer-ho, que l'aprenentatge és co-creat, és a dir, reconeixen que tant els alumnes com els adults tenen recursos poderosos per dissenyar l'aprenentatge. No és només els professors que ho fan, sinó que s'ha d'implicar els estudiants també sobre com es fa l'aprenentatge. El segon és connectats. Connexió, a través de les tecnologies de la informació, òbviament, però també del context del món, és a dir, eh, utilitzar un context del món real amb temes contemporanis, per exemple, el perill per la vida aborigen a Austràlia, la degradació del medi ambient, la manca d'aigua que afecta al país, el racisme dins del país, que és un tema molt important, o, per exemple, la, una feina raonable i eh, adient per a tots els australians i que sigui permeable també els eh, recursos que hi ha a, a dins de la comunitat i del món. És a dir, el món sencer ha d'entrar dins de l'escola i han d'utilitzar l'entorn per a l'aprenentatge dels nens. El tercer seria a personal. Torna a la idea de Nova York, crear a partir de les passions i de les capacitats dels estudiants. per personalitzar el seu aprenentatge. I el quart principi és que ha de ser integrat, és a dir, integrar eh, tant com sigui possible el context eh, d'aprenentatge als estudiants, i eh, el tema, sigui a l'aula, a un teatre, al museu, tot s'ha d'integrar. Per tant, aquests són els quatre principis de disseny. El que fan ara és veure, donen els recursos necessaris a les escoles per crear un procés a partir d'aquests quatre principis. I el que s'han fet són hubs de disseny per crear pràctiques reals d'aprenentatge. Per exemple, aquí veiem un eh, punt, un, un, eh, un lloc de laboratori, que és l'escola, i que està compromès amb els quatre principis i que fan diferents experiments i prototips sobre noves maneres de practicar l'ensenyament pels professors, però dins d'aquest hub també hi haurà altres socis, hi haurà desenvolupadors, per exemple, altres escoles, entre 12 i 15, i aquestes altres escoles no arribaran a totes les seves ambicions per respondre als quatre principis, però sí que agafaran un. Implicarà també un grup de comunitat, per exemple, o un recurs de la comunitat, per exemple un teatre, o una biblioteca, o una galeria d'art. Per tant, és un tema de la comunitat, és un procés d'aprenentatge de la comunitat, no només una cosa de les escoles. Això és el mitjà amb el que les escoles australianes estan intentant crear algunes coses. Hi ha 5 Cubs de disseny a Austràlia ara mateix i estan desenvolupant moltíssimes coses estan agafant aquests principis, com co-creat, per exemple, i estan desenvolupant-ho en temes redefinits que els professors poden reconèixer. Per exemple, si l'aprenentatge està co-creat, els estudiants seran molt, estaran molt més implicats i participatius quan eh, hi hagi una tasca d'aprenentatge i Per exemple, una de les preguntes és com puc co-construir l'avaluació que impliqui, eh, que, que inclogui la implicació dels estudiants, però que respongui al sistema també. El sistema vol avaluar, però eh, els estudiants han d'implicar-se en allò que consideren important. Per tant, hi ha algunes escoles que estan estudiant aquesta, eh, aquesta cosa. Bé, espero que us connecteu perquè hi ha moltíssimes coses molt, molt interessants en aquests hubs. Bé, no tinc gaire més temps, però m'agradaria deixar-vos amb aquest pensament de John Zhao que sé que va venir aquí. L'educació, els sistemes educatius d'Àsia poden oferir molt si volem eh, estudiants que facin bé els exàmens. Llavors, però si volem una educació de qualitat, Finlàndia seria un lloc millor. És un sistema educatiu més holístic i de més alta qualitat, però per una educació que conrei realment com, ciutadans competents, creatius i eh, entreprenents, que, que siguin eh, actius s'ha d'inventar, però no del no res, sinó agafant exemples de Nova York, de Nova Zelanda, d'Austràlia. Òbviament, la visió global us pot donar el millor del passat, però pel millor del futur us ho heu d'inventar vosaltres mateixos. Jo crec que és el centre de la qüestió, és el kit de la qüestió. Vaig eh, escoltar eh, Harris Gardner fa poc, i l'he seguit durant tota la meva vida professional però eh, parlava d'una recerca que havia fet fa poc i eh, ens va dir que estava profundament deprimit sobre els objectius i els valors dels joves i em vaig adonar que la seva recerca es feia amb petits, eh, amb petits monstres dels de seus propis estudiants a Harvard i penses amb èlits que van al sistema financer i vaig pensar has d'anar a veure altres joves perquè la meva experiència, com la vostra, és que cada vegada més els joves es posen en qüestió què els ha d'oferir la societat en lloc de què han de fer. És molt difícil generalitzar tota una generació, òbviament, és una cosa absurda, però cada vegada més crec que és una generació que no considera que l'única cosa que s'ha d'aconseguir és tenir una bona feina amb un bon salari, sinó que pensen en la relació amb els seus fills, amb la seva pròpia qualitat de vida, amb les seves relacions i sobre el manteniment del planeta. I no crec que sigui gaire idealista. Jo els veig cada dia, els veig treballant a les escoles i veig que les escoles animen això i posen les escoles que posen al centre. Això tenen eh, un gran nombre d'estudiants implicats. Crec que hi ha un gran, gran problema en la formació dels professors arreu del món. No sé com funciona el sistema català o espanyol, però en altres jurisdiccions on he treballat, per exemple a Canadà, han començat a ser cada vegada més crítics sobre la formació de professors a les universitats perquè consideraven que estava massa desconnectat amb el món real i sobre les innovacions que ets donen a l'escola. I les grans escoles, Hightech High, per exemple, selecciona eh, gent perquè vingui a treballar a les escoles i es formen ells mateixos, per tant, no eh, se'n refien del sistema universitari. Són una organització de formació de professors eh, reconeguda i fan també formació a distància arreu del del món ara. I ho fan perquè no tenen confiança en les universitats, que eh, realment les universitats siguin capaços de formar els professors per respondre als mètodes innovadors i eh i de, de posar realment l'aprenentatge al centre i més aprenentatge, menys ensenyament. De fet, és un ensenyament diferent. Sobre la selecció de professors en moltes zones del món, el, eh, ser professor és una elecció eh, molt baixa. Per exemple, a Nova Zelanda, hi ha pocs estudiants que volguin ser professors perquè es consideren una professor molt baixa i això implica molts problemes. de l'altra banda, Finlàndia, molts, molts llicenciats volen ser professors i per tant han de fer un màster. No sé quina seria la resposta, però sí que hem de repensar com es presenta la, la professió. Què pensem de la professió, sobretot en una era on la tecnologia de la informació és cada vegada més present? No Veure una persona com un especialista en física o una persona en matemàtiques ja no funcionarà en el futur. La gent eh, ha de deslligar-se del seu tema o del seu, de la seva matèria i veure el professor com un dissenyador. Això implicarà problema, pro perdó, canvis. No hi ha mai energia per a aquelles coses que no ens interessen. Això realment enxucla l'energia. Quan penso podia haver fet la meva presentació completament diferent, em podia haver tapat la boca i eh, podia haver-vos ensenyat vídeos sobre alumnes realment vius amb l'aprenentatge, amb coses màgiques realment. Doncs bé, no és una, un, un tema del professor que fa rap o del poder econòmic dels alumnes, sinó de trobar maneres d'identificar àrees en les quals els alumnes Eh, es preocupin com crear, un, i veure com un, no sé, com crear un, un sistema científic o una, una prova científica pot adaptar-se a això. Temps i espai i són molt importants. I eh, heu sentit a parlar de Big Picture, una empresa és una organització internacional és una ONG que van, jo he visitat diverses escoles amb ells, una a Rhode Island per exemple, vaig escriure el case study en un dels llibres que us he presentat doncs, big picture el que fa és que diu que eh, la passió dels, dels nens és el punt de partida, heu parlat del sistema industrial d'educació. Sí, eh, la... els estudiants es fa, eh, van en grups de 12 i hi ha un conseller. I vaig demanar, què passa si no us porteu bé amb els altres companys? I em van contestar, has d'aprendre? I va ser una resposta molt interessant. Doncs el punt d'aquesta relació tan estreta és que el dissenyador pot crear un programa a partir de les passions. Si a aquest estudiant li agrada molt les carreres de Fórmula 1 o oh, conillets d'Índia, bé, qualsevol cosa, pots construir un camí d'aprenentatge amb els temes que els interessa. Bé, potser al final es farta dels, eh, dels conillets índies, però es preocupa d'una altra cosa. Però aquests alumnes es passen dos dies cada setmana amb aquests grups, amb, amb, amb pràctiques, aquests estudis, potser, eh, treballaven en un hospital o en una ràdio o en una base militar o en una ONG. Hi havia 600 organitzacions i ONGs, tot tipus d'organitzacions a la comunitat que oferien pràctiques a aquests estudis. I es passaven dos dies cada setmana allà fent pràctiques. El rest, la resta la passaven a classe. Parlava de reconfigurar temps i espai. No, deixaven de banda el temps. Van dir tres dies a classe i dos dies fent pràctiques arreu. I és la feina del conseller de l'escola reunir tot això amb un programa coherent i els reus... Mireu, l'escola MED de Rhode Island és, té uns resultats impressionants i són estudiants amb circumstàncies molt, difícil, molt difícil. I estan entusiasmats a sortir al món i demostrar que són capaços, que poden contribuir amb la seva comunitat. Vaig veure alguns estudiants d'una família hispana, els seus pares havien immigrat als Estats Units des de Colòmbia, no parlaven eh, anglès en absolut, van arribar a l'escola i no parlava eh, anglès, i pensava que volia ser fotògrafa, aquesta nena, i l'escola va organitzar una formació a partir de, eh, de la fotografia, però va canviar i va pensar que volia ser advocat i va anar a fer pràctiques a l'Ajuntament de Rhode Island, en el Consell eh, Legal. I Analitzava el robatori de tantitat de joves, que és un problema molt important, i ella traduïa els, eh, la informació, tots els fullets, al castellà i ho distribuïa arreu. No era un projecte te teòric, sinó era una cosa molt real i era la responsable de fer-ho bé, no l'han acceptat a dret i està convençuda d'entrar en un curs postgraduat de, de postgrau i eh, potser diu que potser serà la primera presidenta latinoamericana dels Estats Units. Per tant, té molta energia. A la meva carrera eh, hi ha una llarga parlaven de la llarga trajectòria, és veritat, he vist moltíssims polítics, mira els resultats, mira les recerques, els hi deia, penseu, però el sistema es queda immòbil, no canvia. Per tant, la meva teoria del canvi, la meva estratègia ara, és eh, treballar amb sistemes, amb una massa crítica, amb prous escoles que poden demostrar als polítics que això funciona bé. I quantes més tinguis, si ho transformes, això, en un moviment social, no només en una prova pilot, un moviment social que pugui eh, canviar eh, amb més i més professors i estudiants que s'emocionin amb això, que es comprometin amb això, necessitem demanda, pares i estudiants que diguin aquest és l'aprenentatge que volem, no allò que ens ofereixen. Perquè això és el que ens farà convertir-nos en empresaris amb èxit o amb gent que podrà convertir-se en líders de la comunitat i no tenir un bon títol. Potser m'equivoco, però jo crec que eh, és la millor solució. Hem de crear una bona xarxa d'escola i tots junts potser podem començar un moviment social amb molts amb pares i alumnes que diguin això és el que marcarà la diferència. És molt important que les escoles vulguin fer-ho, siguin voluntaris, ningú els senyala amb el dit, tu sí, tu no, sinó més aviat que eh, està sponsoritzat per... Eh, pel lideratge, per l'organització de lideratge d'escoles eh, australianes i està obert a totes aquelles escoles que tenien han mostrat un interès, és a dir, la gent que, les escoles que anaven allà i deien, estem d'acord amb aquests principis, ens preocupem sobre això, ho hem intentat fer d'aquesta i d'aquesta altra manera i volem anar més enllà, i volem anar més enllà amb les nostres escoles i amb altres escoles, i així entren en el sistema. Totalment voluntari, perquè algú ha parlat de l'energia abans, jo crec que l'energia és molt important. Si la gent no té l'energia per això, no es pot forçar a ningú de fer-ho, han d'escollir ells mateixos, han de voler fer-ho. Quan parlem, per exemple, de les diferents jurisdiccions o de l'Aison de Nova York, doncs s'ha de veure una, una visió general de... Eh, uh, S'ha de veure quins programes o quins exemples hi ha d'innovació. Hi ha moltíssimes coses que s'estan fent avui en dia. I els mitjans tecnològics ens permeten posar-nos en contacte amb diferents educadors de moltíssimes maneres diferents. Per tant, no s'ha de començar de zero. Hi ha moltíssims vídeos de professors amb molt d'èxit que han implicat de forma profunda alumnes i famílies. Per tant, les competències es poden adquirir, òbviament, però crec que és molt important pels professors estar preparats per repensar el seu paper. Sortir, abandonar la idea, la idea que la meva Eh, feina és fer rap o qualsevol cosa o donar tots els meus coneixements de química i ficar-t'ho al cap a tu com a estudiant sinó una experiència d'aprenentatge que a tu t'importi, que pugui implicar els altres i que pugui fer que el meu eh, àmbit de domini de coneixement pugui contribuir al teu aprenentatge i hi ha molts professors implicats amb això, estan molt emocionats amb això, entre altres coses perquè poden treballar de forma més estreta amb altres professors. Sempre implica la col·laboració, per tant, ja no és un professor solet dins de la seva aula, perquè si no pot ser una professió molt eh, solitària. És a dir, que formi part d'un enfocament més col·laboratiu podria parlar d'alguns professors o d'escoles que s'han compromès molt amb eh, les comunitats en línia eh, i veuen que una cosa podria funcionar i podrien fer-ho eh, i que ho poden fer a petita escala dins de la seva aula i si no tenen el recolzament del, seu, del director de l'escola es cremen el Necessites un sentit de col·laboració amb els altres professors i el recolzament dels directors. Nosaltres no treballem amb les escoles si el director no està compromès, perquè si no és demanar massa. El lideratge, el els directors han d'estar profundament compromesos amb aquesta idea també. Doncs les, els sistemes que, dels que he parlat, tenen diferents maneres d'inspecció. A Austràlia no tenen inspecció, si no hi ha un problema. Al Regne Unit hi ha un sistema d'inspecció molt rígid que està creant un clima de por molt difícil, però a Austràlia això no existeix, que és una bona cosa perquè permet un eh, nivell més alt de creativitat. Bé, alguns... Mm, hi ha algunes maneres de fer-ho, però hi ha dos problemes. Els polítics que estan al càrrec tenen molts problemes per dir que no funciona el sistema educatiu. Han de pretendre que és fantàstic el sistema educatiu perquè són responsables i estan fent pagar impostos a la gent per això. Per tant, electoralment és molt difícil dir que el sistema educatiu no funciona. I presentar-te com a innovador amb un polític és dificilíssim. Per tant, tinc la impressió, i concluiré amb això, sé que molts polítics ho entenen i ho veuen, però he conclòs que la millor manera és de, de marcar el canvi és aconseguir una massa crítica que demostri als polítics, no només demanar-ho, sinó demostrar que el millor resultat pels alumnes és el canvi, que els joves poden articular el valor d'aquesta nova forma d'educació. Que la demanda pugui sobrepassar la rigidesa d'aquesta manera de fer política. No tinc una altra resposta. Gràcies.